Bé, els dilluns demanem a una personalitat del país que coneix bé el país, i ja veieu que l'historiador Joan Vilanova el coneix bé, que responguin a una qüestió que anem repetint cada setmana. Què pot canviar aquí al nord, la independència al sud? Sembla que la gent del sud, senyor Vilanova, han iniciat un procés cap a la independència, que pot ser propera o no, això ja ho veurem. I, evidentment, inevitablement, suposi que tindrà repercussions aquí al nord. De quina manera pot condicionar la política, la mentalitat, l'economia, el fet social aquí al nord, la independència del sud, senyor Vilanova? Sí, això, bon, com diuen els budistes, nous sommes tous interdépendants, diuen, Donc, el que se passarà també al referèndum que hi ha en Escòcia, que demanaran l'independència, haurà una influència molt a Europa, evidentment a Catalunya. Quan la Catalunya tindrà l'independència, l'haurà un dia, no sabem, evidentment aquí hi haurà molt fracàs, se passarà molta cosa. La gent que aquí diuen je suis français mais je suis un catalan, tothom dirà mais je suis català, soc català. Bueno, les coses canviaran. Aquesta independència de Catalunya la veieu desitjable? Seria bona cosa? Seria bona notícia per vos? Sí, seria una bona notícia, evidentment. Jo penso que els catalans tenen una visió del món que és pas com cel dels castellans ni de França. A més, canviarà molt. Bé, cal ici una preparació molt important. He vist una suggesció d'en François Calvet que va dir que l'Universitat de Perpinyà devia ser bilingue amb la gent de Girona. Això és una bona iniciativa pragmàtica. I doncs, si fem això, hi haurà ja un intercanvis molt important. Donc, tot això se prepara de molt temps. No sé si heu seguit un poc tot el que està passant a Catalunya Sud en aquest procés cap a la independència. La veieu propera, la independència, o a llarg termini? Això és més difícil a dir, perquè l'Espanya, ja sabeu, és en recessió, com se diu. Donc, qui va pagar la recessió? És que els catalans pagaran, els bascs, els castellans, com se passarà? És una affaire de diners. Donc, a més, si Catalunya té més feina que Castella, els castellans iran treballar a Catalunya. Bon, sabes que actualment se parla d'una gran genre Euro Disney, no, jocs. Sí, una cosa molt important. El casino de Las Vegas. El casino és molt gran. És que si s'instal·la a Catalunya farà molt diners i molt emplecs, treballs, feina. Si va a Castella canviarà tot. Donc hi ha coses així molt difícils. Ara és una affaire de la població, si la població vol. Bé, abans heu dit, els catalans del nord, quan hi hagi la independència al sud, se sentiran més catalans. Sí, què voldrà dir això? Això vol dir que quan discuteixen amb la gent avui, tothom diu, on és francès, ara són catalans. Hi ha una cosa que m'ha molt estonat. Quand hi ha hagut, fa 15 dies, saps, la manifestació per la llengua catalana. El DAP, sí. Jo he pensat, hi haurà 500.000 persones. Eren més de 5.000, això és estonant. Més de 7.000. 7.000, diuen, sí. Això és extraordinari. Ningú s'hi esperava. Jo mateix, quan faig conferències del poble, únicament la Real de Mallorca, la meva conferència que fa 1 hora i un quart, cada vegada tinc entre 60 i 200 persones. Bon, l'història és difícil d'escoltar, però si la meva conferència funciona bé, tot això, ara, 60 i 100 persones que venen, doncs això és curiós, doncs hi ha molta curiositat. Jo em sembla que la gent espera. Senyor Vilanova, voleu dir que amb la independència al sud, la catalanitat d'aquí al nord serà més visible? Més visible, sí, més visible, i com sempre, la gent que són molt petits aquí se faran més catalans encara. Això serà una bona cosa, me sembla. No sé si heu pogut parlar amb elegits d'aquí a Catalunya Nord sobre aquest tema. No sé si ells estan gaire preparats. Penseu que estan preparats per aquest canvi tan radical? Els egerips fan prudència. Sí. Escolta, hi ha he llegit dos textos de gent oposat políticament. És el batlle d'Elna, Garcia,
com en l'Estudar, que parla d'independència, i també, Sí. fortament, i en François Calvet. Estudant perquè en François Calvet és l'UMP no ha signat la xarta, i ell, Calvet, fa moltes coses per la Bressola, fa moltes coses per la llengua, fa moltes coses per la Cerdanya. És un home que fa molt, i per tant és UMP, és curiós. Donc jo me sembla que no cal espiar l'etiqueta política, que espiar que la gent fan. Per resumir, senyor Vilanova, la independència ajudarà a fer més visible la catalanitat i la reivindicació catalana augmentarà aquí al nord. Sí, ara el problema serà de l'economia. L'economia. Si la gent del sud dona feina aquí a economia, sí. Ara, dins de com diré, amb quines condicions vindran la gent del sud aquí? És que vindran per nos ajudar o vindran aquí a fer una conquesta? És una affaire d'estat d'esprit, això. Jo he fet 4 llibres al sud en l'impremsa Olot, i el preu era el preu, he pagat tot això. Ara, si hi ha anat amb el sentiment, donc si fa sentiment catalanista, etc., la gent de sud veuen, doncs el preu se discuteix no de la mateixa manera. Mais el llibre que devia tenir el mes de desembre me l'han donat el mes de gener, quan la festa de Nadal ja havia passat. Donc és difícil. Bueno, però ho sabem. Doncs hi ha un tracte de favor pels catalans del nord, sí, per part de la gent del sud, no? Sí, evidentment, sí. Caldrà jugar amb aquesta jugar molt fi. Mentre que, doncs, sempre demanem a una personalitat del país, i avui ha estat l'historiador nascut a Nefiac, Joan Vilanova, que ha respost a la qüestió què pot canviar aquí al nord, la independència al sud. Senyor Vilanova, gràcies, bon dia. Bon dia, gràcies a Radio Arrels,